Sirves, el gran escritor valencià tristament desaparegut, i sobretot parlem perquè és notícia perquè s'han començat a traduir les seues novel·les al valencià. I ho fem en La bona lletra, la primera novel·la que s'ha traduït i ha sigut publicat per Lletra Impressa. Parlem amb la seva editora, en Mercè Climent. Mercè, benvinguda. Moltes gràcies. Presenta esta traducció, i per què la traduirà a Rafael Sirves al valencià? Realment este és un llibre, creiem que molt important, perquè és la primera traducció de Rafael Sirves al valencià. Rafael Sirves ha estat traduït a més de 2 desenes de llengües, en Alemanya ha tingut moltíssim èxit els seus llibres, i ara per fi es tradueix al valencià, que té el valor afegit que moltes de les seues novel·les els seus personatges són valencianoparlants, però en canvi ell els posava veu i pensament en castellà. Jo crec que d'alguna manera amb aquesta traducció se li ha fet justícia poètica, perquè ell era valencianoparlant, però per circumstàncies vitals va viure molts anys a Castella i va escriure sempre en castellà, però ell ho deia que li sabia molt greu no haver pogut escriure en la llengua que ell parlava i escoltava cada dia. I com ha estat? Per què s'ha triat La bona lletra, que és una novel·la molt popular de Rafael Sirves? Sí, la decisió va ser sobretot de la Fundació Rafael Sirves, que és qui es va posar en contacte amb nosaltres per a fer una primera traducció de Rafael Sirves. I bé, ells van escollir aquesta possiblement pel que comenta Alfons Cervera en el pròleg, que és una de les primeres novel·les, com ell catalogava, són més breus i les anomenava novel·les, no? Així sí, com a narració curta. I té una tensió narrativa perfecta, exquisida, quasi és un poema llarg, diu Alfons Cervera, i està molt ben cuidada l'escriptura, el tremp literari, jo crec que és molt exquisida de llegir. I com ha sigut? Perquè la traducció és un compromís, no? I en aquest cas d'un autor, de les característiques de Rafael Sirves, i més una prosa en unes característiques molt concretes com les de Rafael Sirves. Efectivament. La traducció ha estat a càrrec del poeta Carles Mulet. Sí. Bé, jo crec que ha sigut una tria perfecta. Carles Mulet és un escriptor de la Marina i pensàvem que era una persona que podria aconseguir aquest to de la gent de la Vall Digna, no? Perquè aquesta novel·la està ambientada en la Vall Digna, en Tavernes de la Vall Digna. I jo crec que Carles ha aconseguit trobar el to per a que no es note en excés la traducció, sinó que és una novel·la que flueix de manera molt natural i pareix que ha estat escrita en valencià. No? Continuarà el projecte? Jo crec que estaria molt bé. Anem a veure què passa, perquè clar, hi ha gent que el pregunta, ai, però és que la traducció en valencià, si total ja està en castellà. Però nosaltres creiem que és important i que a Rafael Sirves li haguera agradat veure-se-la en la llengua que parlava. Nosaltres apostem a que sí. No? Perquè no se pot traduir a altres llengües de l'Estat. No, perquè clar, en valencià, qui pot llegir en valencià pot llegir en castellà, evidentment. Però això no se planteja, dius, bueno, si se tradueix al galè. Clar, sí. Això no se planteja, però sí que passa en aquests casos. Mercè Climent, un plaer parlar amb tu i sobretot un plaer i un gran esdeveniment portar a Rafael Sirves en la seva llengua, en valencià. Encara que ell va ser un escriptor, que la seva llengua d'expressió va ser el castellà. La bona lletra, Rafael Sirves, una novel·la traduïda per Carles Mulet i publicada per Lletra Impressa. Plaer. Moltes gràcies.